Com inserir citacions i fer la bibliografia en estil APA utilitzant Mendeley Site. Obre un document Word i el complement de Mendeley Site. Una vegada que has introduït el text que vols citar, situa el cursor allà on ha d'aparèixer la citació. A Mendeley Site selecciona el document que vols citar. Fes clic a Insert. Per indicar la pàgina d'un fragment de text literal, escrit entre cometes, fes clic amb el cursor a la citació que acabes d'inserir. A Mendeley Site torna a fer clic a la citació per editar-la. S'obrirà una pantalla amb diferents camps. A l'opció Page, introdueix la pàgina o pàgines que vols indicar. Finalitza l'operació guardant els canvis. En cas d'incloure el nom de l'autor en el text del treball, elimina'l de la citació situant el cursor dins el parèntesis. A Mendeley Site torna a fer clic a la citació per editar-la. A la pantalla següent, fes clic a l'opció Suprimir autor. Finalitza l'operació guardant els canvis. Per inserir dues o més obres en una mateixa citació, situa el cursor allà on vols inserir-la. Selecciona les obres que vols citar i fes clic a Insert. Dins el parèntesis, les obres s'ordenen alfabèticament en l'ordre de les referències a la bibliografia i se separen per un punt i coma. Una vegada hagis inserit totes les citacions, pots elaborar la llista de referències de forma automàtica. Desplega el menú dels tres puntets a la part superior de Mendeley Site i selecciona Insert Bibliography. Les referències apareixen ordenades alfabèticament pel cognom de l'autor i amb sagnat francès.